Resistència dels deportats, fent-los entendre que evidentment ells estaven allà per a morir perquè l'exèrcit alemany anava conquerint tota Europa i per tant a mesura que anaven caient les ciutats, els pobles al front rus, indicava el pas victoriós de les tropes de la Wehrmacht. Surten els elements que aquell SS li estava interessant que sortissin a la fotografia. Clar, ells van tenir ordres de documentar el que passava al camp. La construcció del camp, la vida del camp, és a dir, actes oficials, visites d'autoritats nazis que visitaven el camp, fotografies d'identificació...